quals molts de vosaltres sou ja assistents habituals, alguns és la primera vegada, però per tant, els que ja veniu sempre, perdoneu que faci la introducció a una cosa que potser ja sabeu. Aquest cicle és un cicle que fem des de l'any 1998, per tant, ja ha plogut, que fem el primer dilluns de cada mes durant el curs, conjuntament Cristianisme i Justícia, que a més cedeix aquesta sala, i Justícia i Pau. Que jo sóc Eduard Ibáñez, director de Justícia i Pau, aquí hi ha en Llorenç Puig, director de Cristianisme i Justícia. És un cicle que, com segurament sabeu o veieu, és dedicat a problemàtiques que afecten o que vulneren els drets humans en diferents àmbits, i hem tractat aquí doncs, qüestions molt i molt diverses, i que intentem que siguin relativament d'actualitat, perquè així doncs, també és una manera de contribuir doncs, al debat públic sobre diferents qüestions. Aquest curs doncs, ja és la tercera sessió, i com sabeu perfectament, perquè heu vingut sabent quin era el títol, doncs avui tractarem de com evitar una societat dualitzada de rics i pobres. Per cert, val a dir que és un cicle aquest i aquesta sessió que rep el patrocini o un ajut de l'Ajuntament de Barcelona, de la Regidoria de Drets Civils, que ens permet doncs, cobrir les despeses, encara que no al 100%. Res del que fem queda cobert al 100%, és a dir, som entitats bàsicament deficitàries, per tant, aprofito també per convidar que si algú doncs, vol contribuir econòmicament a l'organització d'aquest tipus d'activitats, sigui a favor de Cristianisme i Justícia o de Justícia i Pau, doncs evidentment serà molt benvingut. Deia que doncs, això, avui tractarem d'aquesta societat dualitzada o polaritzada, no? Segons alguns utilitzen aquesta paraula, una societat que, degut a la crisi econòmica tan greu que patim i que sembla que va per llarg, doncs està generant aquesta tendència a incrementar el nombre de persones o de sectors socials que viuen la pobresa, l'exclusió social, que perden l'habitatge, que perden la feina, que es troben en una situació de dificultats per accedir al món laboral difícilment reversibles, que tenen dificultats doncs, per accedir a l'habitatge, per accedir a prestacions públiques i que aquest sector social o aquesta bossa de pobresa va incrementant-se per una banda i que per tant es va obrint una escletxa cada cop més gran i cada cop més difícil de salvar amb un altre sector social que doncs, té una capacitat adquisitiva molt gran, molt forta, que accedeix a béns de consum molt importants, que viu una situació de benestar molt, molt, molt important, sobretot si es compara doncs, amb aquests altres sectors socials, i no diguem ja si es compara amb la d'altres països. No? Per tant, una societat de rics i pobres, diem. No? I això és el que una dels factors doncs, que aquesta crisi està provocant, perquè no és una cosa nova, això ja existia, però que la crisi està fent més ampli. D'això volem parlar, i volem parlar amb dues persones que coneixen molt bé de primera mà, en primera persona, la realitat dels sectors socials doncs, que van quedant al marge, dels exclosos, dels pobres. Dues persones que per vocació i per professió doncs, s'han dedicat a treballar i treballen en entitats justament que atenen i que ajuden aquests col·lectius. Per tant, parlen també no només des dels seus coneixements com professionals, sinó també des de l'experiència real, no? De molts anys dedicats a això. Són, a més, dos bons amics de les dues entitats, o inclús fins i tot col·laboradors, en el cas del Salvador Busquets, i per tant, dues persones que estan plenament en sintonia amb el que pensem les entitats que convoquem aquest cicle. I els presento, el Salvador Busquets. Ell és membre, com us deia, de l'equip de Cristianisme i Justícia, per tant, vinculat al Centre d'Estudis Cristianisme i Justícia, des de fa 15 anys. Ell va ser director d'Arrels Fundació, una entitat que ell suposo que us explicarà, que sobretot es focalitza a l'atenció als col·lectius de sense sostre. Va ser director durant 17 anys, per tant coneix a fons la problemàtica del sense sostre. Ell és economista i també ha sigut voluntari en altres iniciatives, en altres entitats socials també relacionades amb aquestes problemàtiques. I després intervindrà la Mercè Darnell, també bona amiga de Justícia i Pau, de Cristianisme i Justícia. Ella és treballadora social de professió i des de fa molts anys, concretament des de l'any 1988, si no m'equivoco, treballa a Càritas Diocesana de Barcelona. També sabeu, doncs, una institució totalment dedicada i lliurada a l'atenció a tots aquests col·lectius i cada cop doncs, amb més pressió, com ella ens explicarà, suposo. Ella és de l'àrea de programes i serveis de Càritas Diocesana i també és professora de la Facultat de Treball Social i Educació Social de la Fundació Pere Tarrés, vinculada a la Universitat Ramon Llull. Per tant, sense més preàmbuls, els deixo amb ells. Parlaran aproximadament durant uns 25 minuts cada un i després doncs, obrirem un col·loqui entre tots que moderarà no jo, sinó en Llorenç Puig, el
director de Justícia i Justícia, que pujarà aquí dalt. Per tant, doncs ara sí, endavant, Salvador, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies. Benvinguts. Gràcies per estar aquí i gràcies també a Justícia Pau i Cristinisme i Justícia per donar-nos l'oportunitat de poder reflexionar conjuntament sobre aquests temes. El primer que m'agradaria dir és que bé, ja veieu que hi ha una pantalla. La meva explicació m'apoyaré amb algunes transparències, però no masses. Simplement pel fet que moltes vegades amb una sola imatge t'estalvies moltes paraules. Però en el fons, ja us ho dic jo, ja us anticipo que l'única cosa que pretenc és desenvolupar tres idees o fixar l'atenció en tres idees, només aquestes tres. El que passa que, perquè tinguin un cert rigor, hauré d'utilitzar informació i per això hi ha aquest quadre. Informació. A mi em fa l'efecte que tots els que estem aquí rebem moltíssima informació sobre el que està passant. Informació, a més, la major part de les vegades amb caràcter negatiu. Però tanta informació, a vegades, fa que no sapiguem ben bé on estem. Sabem que és negatiu, que és dolent, però no sabem on estem. Llavors, a l'hora de preparar aquesta presentació, el primer que he intentat ha sigut posar un marc de referència perquè tots puguem entendre on estem i què és el que està passant. Val? Per això utilitzaré un quadre que no és meu, és d'en Josep Miralles, jesuïta, que fa poques setmanes vaig assistir a una sessió que ell impartia i va presentar el que ara us ensenyaré. Val? És aquest quadre. Abans de parlar d'una societat rica o pobra, poder val la pena que mirem quins són els models d'estat del benestar que s'han desenvolupat al llarg de la història. Però no farem un repàs històric. Jo només em vull centrar en els dos del mig, el liberal i el socialdemòcrata. I bàsicament aquest quadre, no sé si els del fons ho llegiu bé, però no es llegeix bé. Bàsicament, us explico els conceptes. Bàsicament, el que intenta explicar aquest quadre és que hi ha dues maneres d'entendre el problema. Si mirem el model liberal, parla de pobresa extrema, aquest és el gran objecte d'atenció de les polítiques, mentre que el socialdemòcrata, posem socialdemòcrata i podem posar qualsevol altra etiqueta, El socialdemòcrata el que li preocupa és la desigualtat. Val? A partir d'aquí hi ha un objectiu valor, que és la llibertat individual o la igualtat entesa com a llibertat per tothom, i es defineix la pobresa doncs, com a límit de la llibertat amb un model, mentre que en l'altre model la pobresa, la definició, la pobresa es defineix com a desigualtat. És important les dues qüestions que venen a continuació. Qui és l'actor principal en un model o en un altre? En un model liberal, l'actor principal són les empreses, els mercats, els individus. És la filantropia, la gent que pot ajudar. És això. I l'Estat està entre parèntesis perquè actua només en situacions molt concretes. Mentre que en el model socialdemòcrata, el que garantitza aquest treball per disminuir la desigualtat no és la filantropia, sinó que és l'Estat, la patronal i els sindicats. Són dos actors molt diferents. I en un cas, en el model liberal, l'objectiu principal és establir una red de seguretat per determinades situacions, mentre que en el model socialdemòcrata hi ha prestacions universals que garanteixen reduir la desigualtat i tenir una igualtat de condicions per a totes les persones. És molt breu això, però a partir d'aquí sí que podem fer la reflexió de dir on estem nosaltres i on estàvem. És interessant fer-nos aquesta reflexió, perquè nosaltres el que hem fet és substituir la lluita contra la desigualtat per la lluita contra la pobresa extrema. Això és el que estem fent actualment. Fa pocs anys vàrem començar a construir un model d'estat del benestar que tenia molt a veure amb el model socialdemòcrata, on parlàvem de l'actor principal a l'Estat i on parlàvem de la pobresa com a desigualtat. I parlàvem també de prestacions universals. Això no era una idea quimèrica. Això s'havia traduït en legislació, que s'havia de desenvolupar, però que hi era. Si mirem l'Estatut d'Autonomia,
que es va aprovar per unanimitat per totes les forces polítiques, estableix en l'article 24.3 que tots aquells que es troben en situació de pobresa tenen dret a accedir a una renda garantida de ciutadania que els asseguri els mínims d'una vida digna. Repeteixo, estàvem parlant de prestacions universals. Aquest article no es va desenvolupar mai, però el que sí que es va fer un primer pas va ser amb una llei que igual vostès no en tenen massa coneixement, però que les entitats que estem al costat de persones vulnerables sí que ens van anar molt bé, que és la llei de prestacions econòmiques. Aquesta llei de prestacions econòmiques, també aprovat per unanimitat l'any 2006, definia un concepte, indicador de renda de suficiència, que era com un mínim a partir del qual tota persona que no arribés a aquest mínim tenia, pels ingressos que fos, o sigui, si cobrava una pensió no contributiva, una renta mínima, no arribava a aquest mínim, tenia dret a cobrar un complement. I és quan a partir del 2006, si algú de vostès tenen gent gran que cobrava una pensió no contributiva, saben que van, la pensió contributiva que estava amb 300 euros, aquell any van tenir un complement de 80 euros al mes. I actualment la pensió no contributiva, que està amb 350 euros al mes, té un complement de 105 o 108 euros. El que vull dir amb això és que havíem començat a construir un model que podem dir socialdemòcrata, ve la crisi i reculem. Reculem i ja no pretenem lluitar contra la desigualtat, sinó que pretenem lluitar contra la pobresa extrema. I això és molt perillós, perquè quan renunciem a lluitar contra la desigualtat, això no vol dir, no és garantia d'èxit en la lluita contra la pobresa. Se'ns diu moltes vegades que el país no s'ho pot permetre. Ara aquí he de canviar, agafo unes altres dades. Se'ns diu que aquestes dades, tant aquest quadre com el que ve a continuació, és d'avui mateix. Avui Eurostat, l'Oficina Estadística de la Unió Europea, ha tret dos informes. Un és aquest, que el comentaré molt breument, i el següent és un informe sobre pobresa, que també serà, el comentaré molt breument. Aquest informe d'avui, l'única cosa que fa és veure quina és l'evolució del creixement del producte interior brut, és a dir, la riquesa. Llavors, podem veure que ens n'anem, no sé si es veu, ens n'anem des de l'any 2000 fins al 2014, primera característica, 2014, ja tenim dades no reals, però sí previsions molt ajustades, i aquesta primera columna, la que és més baixa, correspon als creixements que ha tingut la Unió Europea en tots aquests anys, i la que és més alta fins a l'any 2008, correspon al creixement de l'estat espanyol. Aquestes dades són a nivell de magnitud espanyola. Com poden veure, fins a l'any 2008, la riquesa, el creixement del producte interior brut a Espanya va ser sensiblement superior al de la Unió Europea. Llavors, si miréssim enrere, o si miréssim l'evolució del que s'ha destinat a l'estat del benestar, veuríem que l'estat del benestar això de treballar amb dos. Aquesta. Si mirem aquí, mentre l'economia creixia d'aquesta manera que era bastant superior a la Unió Europea, i no sé si vostès se'n recordaran, però es deia Espanya el miracle d'Europa, i venien l'any 2006-2007, venien governant sobretot de països de l'Europa de l'Est, a veure què és el que havien fet. Mentre això passava a nivell de l'economia, a nivell de la protecció social, l'evolució de l'estat del benestar, el que veuen aquí és quina és la mitjana que destinava a la Unió Europea dels 27 països i el que estaven destinant en el nostre país. I aquesta línia en vermell que va per sota és la mesura de la desconvergència que teníem en relació a la Unió Europea. Tot això per què els explico? Simplement per dir una cosa que tothom, que sovint s'afirma, però que està perfectament contrastat. El nostre país, durant molts anys, hagués pogut fer molt més del que s'ha fet per reduir el diferencial que teníem en relació a protecció social amb Europa, perquè la riquesa que es generava era molt superior al que hi havia en Europa. El país es podia permetre
polítiques més actives de lluita contra la pobresa. Aquesta és la conclusió. El fet de no haver... Deia que hi havia un segon informe. El fet d'haver renunciat a la lluita contra la desigualtat i centrar-nos en la pobresa extrema, els deia que no és garantia d'èxit amb la reducció de la pobresa. Aquest quadre, no sé si es veu, aquest quadre ha sortit avui, data 3 de desembre del 2002, i és un resum sobre el risc de pobresa o exclusió social a la Unió Europea dels 27. Hi ha tota una sèrie d'informació, són dues pàgines, només dues pàgines, però jo el que volia fer era remarcar les dades numèriques que hi ha aquí. I aquestes dades, si miren la primera filera, de mitjana a la Unió Europea, l'any 2008, el percentatge de població que estava en risc de pobresa era del 23,5. Tres anys més tard passa del 23,5 al 24,2, l'any 2011. A Espanya, la població que estava en risc de pobresa l'any 2008 era del 22,9 i lleugerament per sota de la mitjana europea. Però, en canvi, en el 2011 hem passat del 22,9 al 27,0. Hem augmentat 4,1 punts. Poden dir, això són les peculiaritats que hi ha, això és perquè som al sud d'Europa. Bueno, no és que sigui ben bé sud d'Europa, però si mirem en França, França tenia el 18,6 i ha augmentat el 19,3. Ha augmentat 0,7 punts. I si miréssim a un país que a vegades ens el mirem per damunt de l'esquena, com és Portugal, veiem que Portugal l'any 2008 tenia un 26% de persones en risc de pobresa i en el 2011 han reduït del 26,0 al 24,4. Han reduït. Què vol dir això? Això el que vol dir és que al renunciar a la lluita contra la desigualtat, la pobresa ha crescut en el nostre país i també ha crescut la desigualtat. Aquí ara podria aportar més quadres, però preferiria entrar amb els dos últims punts. No només ha crescut la desigualtat, sinó que, a més, l'eficiència de les polítiques de protecció social s'han vist ressentides. El nostre país, i això és un informe que va sortir fa 15 dies, el nostre país és un dels països on l'efecte que tenen les transferències socials sobre la reducció de la pobresa és dels més petits. En l'any 2010, per posar un exemple, a Espanya, abans de transferències socials, hi havia un 28,1% de gent pobra i després de transferències queda amb el 20%, mentre que la Unió Europea passa del 25,9 al 15,6. Alguns països com Bèlgica redueixen a la meitat. Nosaltres sempre reduïm bastant menys que el que poden reduir els altres països. Per què està passant aquesta situació? El que ara diré no té res a veure amb qualsevol anàlisi tècnics dels que avui es fan, sinó simplement voldria fer esment a dues idees que jo penso que són importants. Per una banda, en el nostre país s'ha produït una important descoordinació entre desenvolupament econòmic i desenvolupament social. De fet, els indicadors socials aquí no han preocupat pràcticament a ningú. I això explica una cosa tal com que els últims indicadors de què disposem sobre la situació de l'estat del benestar són de l'any 2010 i estem acabant el 2012. I en canvi, ho hem vist per sobre abans, si mirem quina és la previsió de creixement del producte interior brut, no només tenim dades reals a data d'avui, sinó que a més ja hi ha previsions molt acurades del 2014. Qui s'encarrega de fer la política, qui gestiona el bé comú, no té interès en veure com estem anant a nivell de cohesió social. El que està mirant és el creixement econòmic. I això és un greu error. És un greu error perquè la riquesa generada, que se n'ha generat molta i ho hem vist, com que no s'ha tingut present què és el que estava passant a la ciutadania, a les persones en situació de vulnerabilitat, s'ha aplicat allà on no tocava. Així ens trobem que
Hi ha aeroports sense avions, trens sense passatgers. Avui mateix el Ministeri de Foment feia un informe que deia que hi ha 328 estacions a mitja distància amb menys de 5 passatgers al dia i que hi ha 29 d'aquestes estacions que tenen 10 passatgers a l'any. I tot això són coses que nosaltres hem anat pagant. La pregunta que jo em faig és... I de ben. La pregunta que jo em faig és, si qui ha pres aquesta decisió hagués tingut en compte la realitat de les pensions contributives que estan per sota del llindar de pobresa, s'hagués atrevit a fer aquestes inversions faraòniques que no ens aporten res? No és de sentit comú tenir present quina és la realitat de les persones, sobretot quan en el nostre país els indicadors que estan a disposició de tothom ens indiquen que tenim un important diferencial en negatiu en relació al que s'està fent a Europa. Hi ha hagut una descoordinació molt, molt important. Aquesta descoordinació, que repeteixo, un dels indicadors és la manca d'informació que tenim avui en dia sobre la situació del benestar. Aquests indicadors, aquesta manca de coordinació, ha permès o ha fet possible que qui hagi de legislar ho hagi fet només des de la perspectiva dels grans grups o dels grans interessos econòmics, del sistema financer, dels constructors, de tots aquests. No s'ha legislat des de la perspectiva de les persones vulnerables. No se'ls ha tingut en compte. I això ha sigut un greu error. Un greu error perquè, ancorats amb aquesta pretesa sabidoria tècnica, han oblidat que els col·lectius de persones vulnerables anticipen les grans problemàtiques socials. Per exemple, fa 3 anys que va explotar amb tota la seva intensitat la problemàtica de l'allotjament. Però és que la problemàtica de l'allotjament per a les persones que estaven cobrant pensions no contributives o rentes mínimes i era una problemàtica existent fa 10, fa 15 anys. I si parlen amb qualsevol entitat que tenia a gent gran sense recursos o gent amb discapacitat intel·lectual o gent amb problemes neurològics o gent amb demències o amb Alzheimer sense recursos, sabran que en aquell moment, fa 10, fa 15 anys, ja hi havia una extraordinària mancança de recursos per cobrir aquestes necessitats. Això no és nou. Però com que aquesta era una realitat que no es mirava, no hi ha hagut ocasió d'anticipar-nos i començar a cobrir aquestes necessitats. Amb aquella transparència on vèiem que el que destinava el nostre estat a protecció social era sempre de per mig entre un 20 i un 30% inferior a la Unió Europea, aquella transparència el que posa de relleu no és tant, o sigui, el preocupant no és tant que sigui inferior, que ho pugui ser durant 1 o 2 anys. El que realment és preocupant és que això es mantingui durant tots els anys que s'ha mantingut. Hi ha dades des de l'any 99. Perquè la persistència d'aquest diferencial fa que en el nostre país no s'hagin pogut crear a poc les infraestructures que haguessin permès atendre les situacions de precarietat que hi ha ara en més mitjans. Per exemple, avui en dia, la presència de l'habitatge de protecció oficial en el conjunt del parc d'habitatges és d'un 2-3%, mentre que en altres països supera el 20%. Si en els anys de bonança haguéssim dedicat un petit import a anar fent habitatges de protecció oficial, ara afrontaríem la problemàtica actual no amb els 13.000 habitatges de què disposa, si no recordo malament, de què disposa Catalunya, sinó destinant 3.000 cada any, igual tindríem 15.000, tindríem 25.000, 30.000 habitatges. Una proporció molt, molt diferent. Els col·lectius que atenen, o les persones que estan en situació de vulnerabilitat, el fet de no mirar-los ha fet que no haguéssim anticipat i oblidem una funció que fan i que quan estàs al costat d'aquestes persones te n'adones. En el món de l'ecologia, hi ha espècies molt petites, segurament això ho coneixen, hi ha espècies molt petites, la salut dels quals és un indicador del sistema ecològic. No?
Si amb no sé quin riu del Pirineu hi ha tal espècie, vol dir que aquell bosc, aquell riu, aquells prats tenen bona salut. Si no hi és aquesta espècie, vol dir que allò està anant malament. Doncs si nosaltres haguéssim après a mirar les persones vulnerables i haguéssim après a identificar les dificultats per les que passàvem, haguéssim vist o haguéssim tingut una radiografia de la cohesió social i de quin model de societat estàvem fent i ens haguéssim pogut moure per pal·liar, jo no diré reduir el 100% les necessitats, però sí per minorar en gran mesura algunes de les dificultats en què ens trobem ara. Les tres idees que volia dir, el que els he dit al començament que volia dir, són bàsicament aquestes tres. La primera és que quan una societat renuncia a la lluita contra la desigualtat i la centra només en la lluita contra la pobresa, moltes vegades qui surt perdent no és la desigualtat, sinó també la pobresa. La pobresa creix. No es pot pretendre reduir la pobresa amb aplicació de lleis que no són universals, sinó que depenen de pressupost. Això és el que ha passat amb la renta mínima, per exemple. Aquesta és la primera idea. La segona idea és que per desenvolupar unes bones polítiques socials és necessari tenir present la realitat econòmica i també la realitat social. No n'hi ha prou amb tenir present els indicadors a la frase típica de que creixi el pastís que ja se repartirà sol. No, no. Hem de saber veure com està creixent el pastís i també hem de saber veure quines són les necessitats de les persones que estan patint situacions més greus. Val? I la tercera conclusió o la tercera idea és recollint el que fa cosa de 3 o 4 anys va escriure una persona d'aquí de la casa, en Chalo, en un article a La Vanguardia. Ell el que deia és que allò que legitima els governants per governar és precisament l'atenció al més feble. I això és una cosa que avui en dia sembla que l'acció política hagi oblidat bastant. Aquesta acció pel més feble s'ha de recuperar. I aquí voldria aportar dues petites notes d'esperança. La primera, la ciutadania d'aquest país és molt solidària. Això els hi dic tant des del punt de vista de persona que ha tingut la responsabilitat en una entitat social, en aquest cas Arrels, quan fèiem les campanyes, com també si miren la premsa, aquest cap de setmana mateix, el gran recapte ha superat amb escreix l'objectiu que s'havia proposat. No és un problema de que la societat sigui egoista. Les persones són solidàries. El que és egoista és el model de què ens hem dotat. I això tots hem de contribuir a col·laborar-ho. Avui mateix al periòdico, normalment no fem propaganda de diaris, però si tenen ocasió de mirar el periòdico, a la pàgina 8, hi ha un article signat per la Emma Riverola on explica que la setmana passada l'Ajuntament va concedir la medalla d'honor a 25 persones i entitats. Una d'aquestes persones era l'Enric Canet, no sé si ho coneixen, és escolapi i és un dels promotors del Casal d'Infants. I amb ell li va tocar agrair en nom de les 25 persones la concessió de la medalla. L'article explica tota una sèrie de reflexions que va fer, però també, i això és el que destaca la periodista, l'Enric va acabar les seves paraules amb una exhortació als membres del consistori. I aquesta exhortació era que el pobre i el desvalgut siguin els vostres únics senyors. Bé, jo penso que en una casa com aquesta podem recollir aquesta exhortació i, a més, donar-li la volta i dir i això s'ha de fer no només per una qüestió de justícia o d'equitat, sinó, a més, perquè és pas fonamental perquè l'economia funcioni. Si haguéssim tingut el pobre i el desvalgut en la nostra mirada, possiblement ens haguéssim estalviat molt dels malbarataments que hem fet i tots avui dia viuríem una mica millor. Segurament no tindríem tants quilòmetres d'AVE que no es fan servir, però igual tindríem més pisos de protecció oficial. I per tant, a tots ens toca, doncs això, ser una mica més humils, mirar què ha passat i continuar. Gràcies. Moltes gràcies, Salvador, per la teva claríssima exposició. Mercè, tens la paraula. Bé, bona tarda. Jo, després del que ha dit el Salvador, intentaré una mica
explicar quina és la mirada de Càritas, no? O què és el que nosaltres veiem cada dia en aquests moments amb la situació de patiment d'aquestes persones pobres i desvalgudes. Jo primer podria començar comentant que, tal com ha dit el Salvador, nosaltres a l'època de bonança, no? Entre el 2000 i el 2007, a Càritas el que ja vèiem és que sobretot teníem com una espècie de terra que era com de fang, no? Com si li faltessin els fonaments. Quan les coses anaven bé, aquí hi havia una precarietat laboral molt important. Precarietat laboral volia dir sous baixos, sobretot entre els joves i els immigrants, contractes temporals, contractes parcials. Hi havia un habitatge molt elevat, van ser els anys on la gent va pagar més per accedir al lloguer o la hipoteca, i paral·lelament van ser uns anys en què, tal com ha dit el Salvador, hi havia molt poca protecció social. O sigui, no hi havia suport real ni per la gent discapacitada, ni per la gent gran, ni per la gent que es posava malalta, ni per les mares que tenien 3 o 4 fills. O sigui, aquest va ser la nostra època de bonança, va estar, diríem, sense fonaments, no? Sense, amb un terra de fang que, quan hem començat la crisi, s'ha esfondrat massa ràpidament. Ho dic perquè, si no, ens pensem que el problema el tenim ara, i no. Les urgències no existeixen. Això és com un tsunami o un terratrèmol. Quan els edificis poden aguantar, com al Japó, una escala del 7 o del 8, hi ha molts menys morts que quan aquest tsunami o aquest terratrèmol passa a un país pobre que es mora molta més gent, no? I aquí nosaltres érem, per desgràcia, un país fet amb cases sense protecció. Sobre aquest tema, voldria comentar que també és veritat que la pobresa i la desigualtat que vivim no afecta a tothom per igual. La pobresa en aquests moments afecta sobretot a les famílies joves amb nens petits. Aquestes famílies joves també són les que van accedir a la feina precària, se'ls va acabar abans la feina i se'ls va acabar abans la prestació d'atur. I per això en aquests moments la pobresa infantil a casa nostra està sobre el 28%, i és una situació escandalosa, perquè les famílies amb fills en aquests moments no tenen feina, cobren poc atur i hi ha molta gent que no té ingressos. I per això els infants en aquests moments són pobres. També a casa nostra la pobresa té rostre de dona sola amb nens. Les dones soles amb nens són els que més estan patint. Aquí, amb prou feines, arribem a final de mes i hi ha 2 sous. Però si només n'hi ha un i és una dona amb nens, difícilment. La pobresa també té nom de persona immigrada. Els immigrants, tampoc ho hem d'oblidar, dupliquen els índexs de pobresa de la població general. I si a sobre és una dona sola, immigrada i amb nens, o és un jove immigrant, si tenim un 50% d'atur entre els joves immigrants és un 80%. I en aquests moments els joves immigrants i les dones soles immigrants també estan patint molt. En aquests moments es dona la paradoxa de que parlem de quan es donen xifres de pobresa, ara sembla com si la gent gran no fos pobra. Ara són molt més pobres els nens que les persones grans. És que les persones grans han deixat de ser pobres? No. És que en aquests moments tots som més pobres. Tot el país s'ha empobrit. Tots cobrem menys. Els salaris han baixat o ja no existeixen. Les pensions estan congelades, però encara n'hi ha. I en aquests moments la gent gran és l'únic col·lectiu que encara està cobrant ni que sigui una quantitat congeladora i petita. O sigui, segons les dades que es donen, sembla com si ara la gent gran fos menys pobra que la gent jove. I no és aquesta la realitat. La realitat és que tots som més pobres. I el que s'explica poc és que la gent gran, amb la pensió que cobra, està mantenint els fills i els nets. Són els únics que compren al supermercat. Són els únics que pugen la compra als súpers. És perquè estan més gordos? No. És perquè compren per tota la família. O sigui, en aquests moments, desprotegir la gent gran és també desprotegir els joves i els nens. Nosaltres, en aquests moments, el que veiem és que la pobresa i la desigualtat té 3 característiques. D'una banda, és més extensa, afecta més gent. Hi ha més gent pobra. Hi ha gent que era de classe mitja, que ara és pobra. Hi ha molta família que mai havia anat a Càritas i ara ve. Famílies que els costa molt venir perquè mai havien pensat que es trobarien en una situació de pobresa. I això està afectant amb les capes de la població, petits autònoms, també persones, arquitectes, dissenyadors, però fins i tot funcionaris, que estan en una escala baixa i que en aquests moments, en tantes reduccions, doncs ja no poden pagar les despeses d'habitatge. La pobresa és més extensa, la pobresa és més intensa, els pobres cada vegada són més pobres. Nosaltres a Càritas abans, en èpoques de bonança, que igualment venia molta gent a demanar ajuda,
Doncs potser la persona et deia, miri, jo amb el que tinc compliré la nevera i vostè m'ajuda amb l'habitatge. Però és que en aquests moments els hem d'ajudar amb el lloguer, amb l'habitació de relloguer, en pagar els subministres, que estan caríssims, i en omplir la nevera. Mai com ara estem atenent gent que ja no té res el dia 1 de cada mes. No té res per pagar res. Què vol dir, què podem esperar d'una persona que tota la seva energia vital estan pensant com arribaré el dia 2, el 3, el 4, el 5? Com li podem demanar que estigui motivat, que busqui feina i que vagi a classes? Quan, si avui li surt per descarregar un camió, deixarà el curs perquè anirà a descarregar el camió. Perquè el seu patiment és que no tinc res a la nevera. I tot el dia se'l passa recorrent a entitats socials per aconseguir arribar a final de mes. O sigui, la pobresa és més extensa, és més intensa i és més crònica. Dura ja massa temps. Ja hi ha massa gent que està aturada des que va començar la crisi. El 2007, el 2008, el 2009 i fins quan? La pobresa és més crònica, dura molt més temps i les perspectives que en aquests moments l'atur no deixa de pujar és que possiblement seguirà pujant i que quan l'economia comenci a millorar l'atur no baixarà de la mateixa manera que millorarà l'economia. Vull dir que ens esperen uns anys molt importants amb molta gent aturada que no tindrà res. I quan pensem en solucions hem de també tenir present la realitat. L'atur, el que tenim, no ens abandonarà fàcilment. Aquesta és una mica la situació que veiem. Nosaltres a Càritas, i ho diré en castellà perquè la frase no és meva, és de Càritas espanyola, i crec que defineix molt bé el nostre paper també, veient una mica la transparència que ha posat el Salvador al principi sobre un estat més liberal o socialdemòcrata, en aquests moments correm el perill que l'estat utilitzi les entitats socials per resoldre els problemes que hauria de resoldre l'estat del benestar. Tots paguem impostos i amb els nostres impostos caldria que hi hagués una protecció social, no que entitats com Càritas haguessin de resoldre els problemes que tants anys ens ha costat aconseguir les millores. Càritas espanyola va publicar fa temps un article i va dir una frase, que la diré en castellà, i que expressa, jo crec, molt bé la nostra voluntat. I diu, Càritas ni quiere, ni puede, ni debe suplir a l'estat del benestar. Jo sempre però ho explico això, sobretot quan a vegades em toca anar al Partit Socialista a parlar o a Iniciativa, perquè d'entrada es pensen que a nosaltres ja ens està bé això de ser l'entitat que ajuda. No, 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 nosaltres voldríem no haver-ho de fer. En aquest sentit, sobretot, en aquests moments el que estem veient també és que els problemes que de les persones que ens venen, és gent que mai havia vingut, gent que havíem ajudat i que ara torna, no? A Càritas estem atenent a moltíssima gent que mai l'hem deixat d'ajudar, que és pobra fa molt de temps, però també estem ajudant a molta gent que l'havíem ajudat, se n'havia sortit i ara torna. I amb aquests s'hi afegeixen els que mai havien sigut pobres i que ara venen. Llavors, clar, en aquests moments la situació és molt complexa, perquè a sobre la gent que estem atenent l'hem d'ajudar més que mai. O sigui, abans ajudàvem a 10 persones amb 15 i ara per ajudar aquests 10 n'hem d'invertir 20 perquè el nivell de pobresa que tenen és molt més elevat. No? I per tant, les ajudes econòmiques que hem donat a una família, per exemple, és de més import i durant més temps. Sobre això, què podem fer? Nosaltres com a Càritas el que tenim molt clar és que els problemes socials que tenim al damunt duraran temps i els problemes socials són molt complexes i a més es retroalimenten. El que comença sent un problema d'atur es complica sovint amb un problema econòmic, ve un problema d'habitatge, el problema d'habitatge comporta un problema de salut, la salut i la pobresa tenen una relació del huevo i la gallina que no se sap on comença una i acaba l'altra, perquè la gent malalta té més possibilitats de ser pobra i la gent pobra té més possibilitats de caure malalta. Això és una relació dialèctica. Doncs hem començat per un problema econòmic, afegeix un laboral, continua un problema de salut, un problema d'habitatge, un problema de drets, perquè en aquests moments també estem perdent els drets, i finalment un problema també, jo crec que el més greu, un problema de relacions i d'aïllament. En aquests moments ens juguem molt amb tota la gent que està sola, aïllada i trista. No es parla del suïcidi, només es parla quan, per desgràcia, hi ha una persona amb un problema de desnonament que ha sortit a la tele. Però és que cada dia hi ha persones que intenten suïcidar-se, cada dia hi ha gent que va a les urgències psiquiàtriques desesperada, totalment desesperada. A Càritas veiem que la gent ve o desesperada o a vegades està tan trista que deixa la seva vida en les nostres mans. Ens diu, vostè faci el que vulgui perquè jo
jo ja no sé què fer, no? O sigui, s'abandona. Si nosaltres pensem en mesures de protecció, hem de pensar en mesures de protecció que abordin tots els nivells que jo he dit. Econòmic, la gent té dret a tenir uns ingressos amb els que anar a comprar. Formatiu, la gent té dret a formar-se. Laboral, la gent té dret a una feina digna. L'habitatge, la gent té dret a un habitatge digne. De drets, la gent té dret a que no li retallin els drets, no? La gent té dret a la salut i la gent té dret també a les relacions. Les relacions no costen diners. És l'única cosa de les que he dit que està a les nostres mans, del tot. Aquesta està al 100% a les nostres mans. Les altres estan a mitges a les nostres mans. Tots hi podem fer alguna cosa a nivell laboral, econòmic, però seran pagots, d'acord? Però a nivell relacional està en les mans de tots. Som una societat solidària. Ho hem vist aquest cap de setmana i ho podem dir a Càritas. Veiem com la gent que pot, bé, hi ajuda, en temps i en diners. Però sobretot ajuda també en temps. En aquests moments que l'atur durarà 3 o 4 anys, o 5 o 10, en aquests moments que difícilment tornarem a tenir unes prestacions com les que teníem, tot i que eren petites. Si volem evitar l'exclusió severa, volem evitar que la gent acabi dormint al carrer, que la gent acabi els psiquiàtrics, que la gent acabi les pressions, que la gent acabi amb problemes de drogues, que la gent acabi amb accions desesperades, el que és molt important és que la gent continuï estant al tren. I perquè continuï estant al tren i no baixi, perquè serà molt difícil pujar, necessiten del suport de tots. Una paraula, una escolta. La gent necessita no sentir-se abandonada, no sentir-se que ja no val res per ningú, que compta amb algú. Mantenir la fe, les ganes de viure, les ganes d'aixecar-se, és en aquests moments l'únic que ens permetrà, dintre de 7 o 8 anys, que aquestes persones tornin a pujar al tren. Si no, no pujaran. Jo explico una metàfora, i és que si ara tornéssim, estiguéssim al 2007, i al 2007 s'haguessin perdut d'un dia per l'altre tots els llocs de treball que s'han perdut en aquests 5 anys, però al cap de 2 dies tornessin a aparèixer tots aquests llocs de treball, el 90% de la gent que va perdre la feina, al cap de 2 dies aniria a treballar. Però si la gent que va perdre la feina el 2007 la recupera ara, les pèrdues a la seva vida que han passat del 2007 al 2012, en tots els àmbits que he dit, de ganes de viure, d'habitatge, de relacions, de salut, totes aquestes pèrdues faran que hi hagi un percentatge de gent cada dia més elevat que no podrà demanar treballar, perquè s'hauran de recuperar moltes altres pèrdues abans d'anar a treballar. A vegades ens pensem que anar a treballar és tan fàcil, no? No, per molta gent també en aquests moments és un suplici quan a la seva vida ja ho ha perdut tot. Es parla molt de l'habitatge i de la gent que se'n queda sense, però s'està parlant poc de la precarietat de l'habitatge. En aquests moments nosaltres veiem com hi ha molta gent que pot pagar el lloguer o pot pagar la hipoteca i no es veu, no es parla d'aquestes persones perquè a casa seva hi han posat a viure algú que els ajudi a pescar aquesta lloguer o aquesta hipoteca. I molta gent que ha deixat casa seva i que ara ha anat a viure a casa d'algú per pagar el lloguer o la hipoteca. I moltes pares que han agafat els fills i els nets a casa seva. I molta gent que està vivint a casa d'amics sense pagar res. Tota aquesta gent està moltes vegades amuntegada a les cases. I això no es veu, no se'n parla. Però també veiem moltes famílies i molts nens que en aquests moments no tenen espai vital per córrer, ni per viure, ni per jugar, ni per fer deures. Això també vol dir més discussions, més baralles, no? Més dificultats de convivència. I això se'n parla poc, no? A vegades es parla com de... És com la muntanya i només es veu, no?, el que surt per sobre i no s'acaba de veure. Llavors, en aquests moments, a part de lluitar per unes mesures de protecció social, en aquests moments el govern hauria de prioritzar els diners que tingui a mantenir la gent a sobre del tren. Està clar que el govern d'un dia per l'altre no pot solucionar l'atur. Està clar que no pot d'un dia per l'altre ni solucionar l'economia, però sí pot, perquè hi ha recursos suficients a Catalunya, suficients, perquè no hi hagi ningú que passi gana i perquè no hi hagi ningú que dormi al carrer i perquè no hi hagi ningú que demà no sàpiga com pagarà els rebuts. Per això sí tenim possibilitats. Ho dic perquè això és l'únic que ens permetrà evitar l'exclusió severa i és l'únic que ens permetrà sortir endavant el dia de demà. I crec que hem de lluitar per mantenir una mínima vida digna per les persones, no? El fet que la gent no tingui feina no vol dir que hagi de viure de forma miserable. Perquè a vegades, si no, és com que no podem donar feina a tothom, com l'economia no va res, no hi ha res a fer. Sí,
amb els diners que tenim sí podem evitar que la gent acabi destrossada, perquè després serà molt difícil recuperar-la. Fins i tot valdria la pena que fessin un càlcul econòmic, no? Costa molt més que una persona que està al carrer surti endavant que en una persona que encara té casa. Ni que fos per un càlcul econòmic, haurien de donar-se'n que algunes retallades que estan fent avui les pagarem moltes vegades el dia de demà. La vida de les persones, contra més pèrdues té, més cara, no? Tornar a El Salvador sap molt bé, la gent que hi ha al carrer, és una feina d'anys tornar-los a recuperar. No és fat d'un dia per l'altre. Les solucions màgiques, quan els problemes són complexes, no existeixen. No? I en aquest moment hi ha molta gent empobrida que, per exemple, encara té la possibilitat d'anar a comprar al supermercat i que haurien d'intentar que la gent pogués encara mantenir, anar a comprar, decidir, cuinar en família, menjar en família, i fer la sobretaula en família. I això ho podem encara mantenir. Vull dir que no hi ha prou en recollir aliment en espècie. També hem d'evitar que la gent que fins ara ha pogut omplir el carro de la compra en un súper com qualsevol, ho ha de poder seguir fent. Hi ha sistemes de descompte de targetes al supermercat. Hem d'intentar que la gent pugui seguir fent el màxim de gent possible la vida que tots volem una mica per nosaltres. Moltes gràcies, Mercè, per aquesta crua radiografia de la pobresa. Per cert, que sobre la pobresa infantil i sobre els immigrants, especialment sobre els sense papers, en parlarem també en aquest cicle, en les sessions posteriors que veureu en el programa. I ara és el moment doncs, de que pugueu intervenir, plantegeu preguntes o observacions en els ponents, que haurien de ser intervencions breus, sisplau, i ja podeu intervenir. Moderarà Llorenç, però si algú vol intervenir ja, doncs... I si no, jo faré preguntes, perquè jo en tinc. Per allà hi havia una mà, m'ha semblat? No. Jo pregunto als dos, què demaneu a la societat civil davant d'aquesta situació? Perquè els governs heu dit moltes coses, però a la gent, no solament els que estem aquí, sinó en general l'opinió pública, què hauria de fer davant d'això? L'opinió pública mínimament sensibilitzada, no? Home, jo penso que la societat civil pot fer dues coses, que a més no comporten diners i que són importants. La primera, tenir aquesta paraula amable cap a les persones que ho estan passant malament. Segur que cap de nosaltres pot solucionar íntegrament la problemàtica, vull dir, l'entitat on estava jo. Quan algun voluntari o alguna voluntària s'enduia a casa una persona sense sostre, era un problemón, això estava prohibit. Però, en canvi, la paraula amable, la relació, tot, això sí que és molt important. Una vegada un sense sostre, quan explicava feia una xerrada a un grup d'adolescents, li van demanar i tu, quan estaves en la calle, què és el que més te llamava l'atenció? I ell el que va dir és la forma en què me mirava la gente. Això és el que li dolia més. Val? O sigui, per tant, primer, aquest aspecte relacional, que és fonamental. I la segona cosa que podem fer és ja que tenim una classe política que en aquest aspecte jo penso que són bastant novells en el sentit de que són, no estan acostumats a mirar estadístiques sobre què s'està fent a Europa quan en aquests moments el problema que tenim és tan gran que per una qüestió de sentit comú hauríem de veure com ho estan fent altres països, sobretot quan aquests altres països són més pobres però no més desiguals, i això ens ho diu tot, els hi hem de reclamar que diguin, escolti, si vostè ja sap el creixement del PIB, però a nivell d'estat del benestar, la desconvergència, a quan anem? Ah, no ho sap, i per què no ho sap? O sigui, començar a forçar a que vagin mirant tota aquesta sèrie d'indicadors que no els estan mirant i que, a més, no els miraran mentre no aconseguim que no hi hagi aquest desfàs de 2 anys. És que avui ha sortit aquest informe que heu vist, tot just heu pogut endevinar sobre la pobresa i sobre el producte interior brut, i en canvi de l'estat del benestar les últimes dades actuals són del 2010, quan estem al desembre del 2012. Així no... Llavors jo penso que la societat civil que pot fer moltes coses, si aconseguíssim que fes aquestes coses, començaríem a canviar una mica aquests elements estructurals. I dic elements estructurals perquè la meva experiència és que les persones que estan al carrer en concret, amb un 95%,
la responsabilitat de que estigui en el carrer no es deu a la seva conducta personal, sinó als elements estructurals que nosaltres li hem anat posant. Llavors, si dieu 95, pot ser 90, eh? Però el que vull dir és que el pes important de que es mantinguin en el carrer és precisament els elements estructurals i no les conductes personals pels quals a vegades les jutgem. Jo, per complementar el que comentava el Salvador, jo crec que en aquests moments és molt important continuar ajudant els que tenim a prop, la família, els amics, els coneguts, perquè en aquests moments Espanya se salva gràcies a la xarxa familiar de la gent, si no, els problemes que tenim ara serien molt més greus. Crec també que la gent que vulgui i pugui tenir alguna capacitat per ajudar els altres ho hauria de fer de forma organitzada. Crec que en aquests moments hauríem d'evitar el... O sigui, de bona voluntat n'està plena a l'infern. Jo els dic als meus alumnes de treball social cada dia, el primer dia de carrera. Què vull dir amb això? Vull dir que en aquests moments hi ha molta gent que té ganes de fer coses, molta bona voluntat, però és molt important entendre que igualment que quan anem al metge demanem que si ens han d'operar de l'estómac sigui un especialista i si s'ha de fer una casa sigui un arquitecte, perquè si no ja sabem què passa, és molt important que tota la gent que tingui ganes de fer alguna cosa ho faci amb altres que ja tinguin experiència en fer-ho. No és el moment d'obres messiàniques, és el moment de fusions, és el moment d'ajuntar-nos. Igual que no és el moment de fer carreteres que no necessitem, també és el moment de fer obres socials eficients i eficaces i no de malbaratar les ganes i els recursos. I per això és molt important ajuntar-se amb gent que ja ho està fent, amb entitats que ja existeixen, perquè si no el que fem és dispersar energies i per desgràcia no sempre ajudem de forma eficaç. Ho dic perquè moltes vegades la pobresa ara ens toca el cor, és evident que ens toca el cor, però ha de passar del cor i dels ulls, l'hem de passar una mica pel cap i intentar veure qui està fent alguna cosa i anar a oferir la nostra mà, no? També crec que és molt important en aquests moments de lluitar junts. S'estan fent moltes manifestacions en contra de les retallades de la salut i l'educació, però jo en veig molt poques en contra de la retallada de la renda mínima i en contra de la retallada de les prestacions socials bàsiques. I crec que també hem de lluitar per això. Per últim i molt important, crec que hem de deixar de criminalitzar la pobresa. Per desgràcia, els polítics de seguida treuen algun cas d'algú que ha comès un petit frau, quan els grans fraus no estan entre els pobres. De gent bona i de gent dolenta n'hi ha totes les capes socials, siguin pobres i siguin rics, això és evident. Però és evident que el frau que pot ser una, que pot fer una persona necessitada és de molt poca petita importància. I això és molt important, perquè a vegades s'està reduint les prestacions d'atur dient és que si la reduirem buscant feina abans. A veure, d'on no n'hi ha, no en raja. I si no hi ha feina, no n'hi ha, per molt que la gent la vulgui. I el que no podem fer és responsabilitzar a la gent que està patint a sobre del seu patiment. Només dir un exemple, em va tocar anar, crec que a més amb el Salvador, al Parlament, quan va haver-hi la retallada de la renda mínima. I jo els vaig dir als polítics una cosa que a més la crec permanent. Parlaven de frau dels pobres. I jo els vaig dir, miri, jo l'únic frau que he vist molt sovint és la senyora de la neteja que guanya 40 o 50 euros amb sort a la setmana i en aquests moments 20 euros cada 15 dies, tal com estan les coses, i que aquests diners no els declara a la renda mínima, perquè si els declara, li treuen dels 500 que li donen i són diners que ha de posar a Càritas. Si amb aquests 500 que cobra ell en cobra 20, diners que m'estalvio jo perquè igualment li hauré de pagar el menjar perquè amb els 500 no arribarà. No sé si m'estic explicant. Aleshores, clar, dir que això és un frau, doncs home, francament, crec que s'ha de ser una mica cínic per utilitzar aquesta paraula. Molt bé, he vist un parell de persones que aixecaven la mà per aquí i aquí també. Doncs comencem amb vostè. Ajuntem dues preguntes o tres i... I després vostè. Sí. Jo volia agrair les reflexions de tots. Jo la cosa de l'escola, que no sé si l'he fet bé. Una cosa és dir, hi ha necessitats socials i dediquem diners a coses innecessàries. Però ha fet una referència, que no sé si vull dir això o ho, per mi ha quedat un dic penjat, quan has parlat de la falta d'eficiència de les polítiques. Per mi són dues coses diferents. Sí. Una cosa és dedicar malament els diners i l'altra és la falta d'eficiència. Quan parlem de la falta d'eficiència dels polítics locals, que soc mestre, de seguida em pregunto què passa amb els polítics socials, què fem, o semblant a
que fem amb l'educació, perquè durant un temps partíem de nivells molt baixos, però hem augmentat com a país el percentatge de la inversió en l'educació, però no es veu una traducció als resultats. Jo sóc dels que penso que el fracàs escolar és una de les bases de la marginalitat social. Això és una cosa que volia començar. I l'altra qüestió, vaig llegir fa temps un informe que suposo que és veritat. Pots posar tot en interrogat, no? Però, que deia, des de la reforma fiscal, que és la de l'OCDE, de la Fernanda de Ordóñez, Consell de la Transició, des de llavors, hagi governat qui hagi governat en el període democràtic, la progressivitat fiscal a Espanya ha anat disminuint. Jo vaig pensar que si es deia que era veritat, no ho sé, m'havia posat en qüestió, però en tot cas no ho vaig creure. Però a mi t'has catalitzat bastant. I això és una... Quan tu parlaves de les polítiques socialdemòcrates o les polítiques liberals, el model de protecció social es basa en una fiscalitat progressiva. Aquí potser no hem sabut o no hem sigut conscients socialment ni políticament que un sistema de protecció social necessita una fiscalitat progressiva, és a dir, qui més té, més continuat. Molt bé, són tres preguntes i complexes, per tant, després, si hi ha alguna altra persona, encara farem un últim torn. Bueno, començaré per la pregunta, que va relacionada també amb el que deia el senyor. A veure, és evident que en aquests moments no negarem que la Generalitat té deutes i té un problema de tresoreria, segur, això és indubtable. Però també és veritat que quan es fan els pressupostos, encara ara, es podrien revisar els pressupostos per retallar encara de despeses que potser no són el més necessari i posar el que hi hagi, perquè també és un tema de redistribuir el poc que tenim, a la protecció social. La protecció social es veu com una despesa, però és mentida, és una inversió. Si passem diners en aquests moments a coses innecessàries a la protecció social, són els diners que ens estalviarem en el futur. I posaré un petit exemple. Ahir es va manifestar a Madrid a les persones discapacitades, sí? Perquè són un dels que estan més afectats per la retallada de la protecció social. S'han retallat els centres especials de treball, s'han retallat els llocs on poden anar a fer alguna activitat i cobrar. Això és caríssim. Aquesta retallada la pagarem 4 vegades més de la retallada, perquè una persona que va a un centre especial de treball cobra una petita quantitat. Aquesta quantitat no l'ha de pagar l'Estat en pensions. Aquesta quantitat li permet estar bé i content, i això és menys medicació i menys problemes de salut, que vol dir menys ingressos. Aquesta quantitat permet que la persona passi el dia fora i que la seva família estigui més tranquil·la, menys angoixada, menys problemes de salut i puguin anar a buscar feina. Vostè comenci a sumar el que s'anomena el retorn social de la inversió. I per cada euro amb una persona discapacitada que pugui anar a treballar, en recuperaríem 3. Per tant, és un tema de redistribució de recursos i d'entendre que la protecció social és una inversió i no una despesa. I en referència a què deia aquest senyor, també hi ha un tema de fiscalitat. És veritat que aquí, a Catalunya, hi ha una desigualtat social major a la d'Espanya, en el seu conjunt. Les dades de pobresa relativa a Espanya han baixat, perquè encara que Espanya són de mitja més pobres que Catalunya, Catalunya hi ha bastanta més desigualtat social que el reste del país. Catalunya hi ha un nivell de pobresa severa superior a la mitja d'Espanya, perquè aquí hi ha més distància entre rics i pobres, i cada any que passa aquesta distància augmenta. Si la fiscalitat fos més progressiva i els impostos als rics, en comptes de retallar-los, els augmentessin una mica, tindrien protecció social, que també voldria menys despesa social en el futur. Sí, i confirmant això. Primer de tot, el tema de la falta d'eficiència de les polítiques socials. Són coses diferents, la falta d'eficiència de les polítiques socials o el malbaratament amb infraestructures? Són coses diferents. Si ho he barrejat, demano disculpes, són coses diferents. El que volia dir és que per una banda s'ha malbaratat, i ja hi entrarem, i per altra banda, en el nostre país, històricament, no és nou, històricament també, és el que té menys capacitat per reduir la pobresa abans i després de transferències socials, tant en percentatge com en valor absolut. I això és un tema que preocupa i s'estan fent anàlisis per intentar explicar el per què. I segurament té bastant a veure amb el fet que hi ha realitats que per ser tractades i donar dissolució es necessita una massa crítica d'inversió.
i si no arribes amb aquesta massa crítica, no compleixes, no arribes als objectius que t'has proposat. Per exemple, i parlant de fiscalitat, hi ha tota una sèrie de mesures fiscals que tenen un efecte que en diuen estabilitzador, que el que vol dir és que quan l'economia creix, doncs evita que creixi massa, i quan l'economia entra en una etapa de recessió, permet mantenir el consum privat. Una d'aquestes polítiques són les prestacions assistencials, renta mínima d'inserció i pensions no contributives. Quan tu estàs en una etapa de màxima depressió, com estem ara, i en comptes de mantenir les rentes mínimes, el que fas és criminalitzar i reduir, però reduir bastant, 2010, si no recordo malament, 175 milions d'euros, 175 sobre un pressupost de 27.000, sense comptar les operacions financeres, 175, 2010, 2011, 145, 2012, 100 milions, que s'ha tingut que ampliar 30 més, 130 milions, no? Bé, doncs aquest component estabilitzador que tenia, que a més a més, era d'equitat, en el moment en què redueixes, tu mateix t'estàs tirant un tiro al peu, perquè li estàs negant aquest efecte estabilitzador. Val? Les polítiques socials en el nostre país són ineficients i redueixen, o sigui, hi ha molts països a Europa propers a nosaltres que abans de transferències socials tenen més nivell de pobresa, bastant més, i després de transferències socials estan bastant per sota que nosaltres. Són més eficients. Per descomptat, amb tot aquest tema, hi ha tres actors importantíssims, que és el desenvolupament econòmic, l'estat del benestar i la fiscalitat. La fiscalitat, ara la tret vostè, és una peça fonamental. La fiscalitat en el nostre país cada vegada és més regressiu. S'està perdent la progressivitat, però no és una cosa que diguem aquí nosaltres. Si vostè escolta el Miguel Ángel Mayo, que és el coordinador del Sindicat de Tècnics d'Hisenda, el coordinador, ell t'ho diu molt clarament i ho ha dit en diferents llocs i, entre altres, aquí. S'està perdent. I s'està perdent significa que, per exemple, per la renda de treballs, la renda mitjana declarada segons l'Agència Estatal d'Administració Tributària, la renda declarada pel treball de les persones assalariades és de promig, l'any 2010 em sembla que era, de promig 19.000 euros i les rendes declarades pels professionals i pels empresaris en el mateix període era de 11.000 euros. Vostè s'ho creu que un dentista, un notari, un metge o un empresari tingui un nivell de renda pràcticament el 50% del professional que treballa per compte de tercers? Hi ha diferents estudis, tant de la Unió Europea com del mateix sindicat, que diuen que el nivell de frau a Espanya és 10 punts per sobre de la mitjana europea. I això fa que el frau estimat sigui de 90.000 milions d'euros. 90.000 milions d'euros representa pràcticament el 2% del producte interior brut. I és, el que ells diuen és, si aconseguíssim reduir el frau al mateix nivell que Europa, és a dir, no eliminar el frau, sinó reduir-lo al mateix nivell d'Europa, tindríem uns ingressos superiors a 33.000 milions d'euros, que precisament el cost en aquest any 2012 de la prestació d'atur de tot el 2012 és de 32.000 i escaig euros. És a dir, només amb situats a nivell europeu tindríem pagades totes les prestacions d'atur. Sí que és veritat que tenim un problema perquè estem anant, no estem anant bé. Voldria afegir només un moment al que deia el Salvador. Clar, les transferències socials són les pensions que cobra la gent gran, les prestacions d'atur i les ajudes a les famílies amb fills. Aquí no hi ajuda a famílies amb fills. No n'hi havia abans i no n'hi ha ara. Aleshores, és la paradoxa que a Irlanda, per exemple, els nens serien més pobres que a Catalunya. Però a Irlanda hi ajuda les mares amb fills. I per tant, els nens no són tan pobres com aquí. Aquí no hi ha ajudes, no hi ha cap transferència a les famílies amb infants. Per això la pobresa infantil no para de créixer. Vull dir que aquest problema és molt important. Avui precisament ha sortit un estudi, que podeu entrar perquè està penjat, el Colectivo IOE, és un centre d'estudis que hi ha a Madrid, si poseu al Google Colectivo IOE, el veureu, i l'he imprès abans de venir aquí. Diu, los salarios caen por segundo año consecutivo, pero aumenta la polarización de los ingresos salariales. Vull dir, sí, baixen els salaris, però no per tothom igual. Baixen els més baixos, però els més alts segueixen pujant. I això també és el que està provocant desigualtat i pobresa. I aquí és on també podríem encara fer-hi alguna cosa. És que si tothom li baixessin, mira, però és que no.
Som el país més desigual d'Europa per sota de Letònia. Per sobre de tota la resta. Més desigual en quant a rendes, entre el 20% que cobra menys i el 20% que cobra més. I això no estem parlant d'Àfrica, estem parlant de Catalunya. Si hi ha alguna pregunta més, una i alguna altra, i així es tancaríem. Molt bé, doncs endavant. Sí, sí. Sí, sí. Molt bé, doncs si no hi ha ninguna cap pregunta més, doncs agrair-vos a vosaltres dos. Sí, endavant. Hi ha un... El Banc d'Espanya publica cada 3 anys l'enquesta financera de, de la família espanyola. I no he tingut... Això es publica, a veure, l'última, que és la del 2008, ha sortit a finals del 2011 i els... diguem, les qüestions pràctiques durant aquest 2012 està sortint. Val? Jo el que vaig mirar és el que es va fer l'any 2005, que va sortir el 2008. En l'any 2008 ja el Banc d'Espanya detectava que el deute del 10% més pobre, el deute acumulat, havia crescut un 54%, mentre que la... O sigui, que s'havia empobrit molt més, havia assumit. Mentre que el 10% més ric havia augmentat la seva riquesa, si no recordo malament, amb un 30%, una cosa així. Això abans de la crisi. I, a més, aquest informe ja deia que aquest deute, en gran part, estava ocasionat pel sobreesforç que havien de fer les famílies per aconseguir un habitatge. És a dir, la desigualtat existeix a Europa, existeix a Alemanya, existeix aquí. És un problema de model. L'Angela Merkel vol imposar aquesta manera de fer, d'equilibri pressupostari absolut, per garantir que els bancs alemanys se'ls retorni totes les quantitats que ja s'han deixat. I mentrestant, les persones que s'han fet riques amb tots aquests negocis que s'han fet, les grans constructores, les cementeres, tots aquests grups econòmics, doncs tot això que ja ho tenen. Val? Però bueno, en tot cas, el que sí que és veritat és que la desigualtat a Espanya ha crescut en relació a l'europea un 80% més. I la gran pregunta que ens fem nosaltres és, home, això el que vol dir és que hi ha llocs on es poden fer les coses d'una manera diferent, perquè no intentem fer-ho d'aquesta manera. No? Això és... Molt bé, doncs moltes gràcies a vosaltres dos. Perquè és realment important i el que hem tractat avui és de les qüestions que estan a l'agenda de manera immediata i claríssima. Important també agrair la perspectiva que heu donat. No? No hem fet la feina abans i ara estem pagant moltes conseqüències. La feina a nivell d'inversió, de treball amb les qüestions socials i a més l'avís, no? De recordar que si no invertim ara amb les persones més vulnerables, això ens precaritzarà molt més i patirà molt més i això a més serà molt més complicat de tornar-les a posar al tren, per això enfatitzar bastant la qüestió de que hem d'evitar prioritzar que les persones no perdin el tren. Doncs agrair-vos tot el que hem compartit i a vosaltres també recordar que el dia 7 de gener hi haurà la següent sessió dels dilluns als drets humans. Serà una sessió, en principi, una mica sembla més teòrica, però molt important, que és per què es parla de drets humans. Hi ha països que no reconeixen els drets humans, que diuen que són simplement el fruit d'una cultura. Bueno, és tot un debat dels drets humans, si és una cosa que és més absoluta, que s'ha de veure com s'interpreten segons la cultura del país, segons la realitat, o no. I això és el que debatrem doncs, el dia 7 de gener
a les 19 hores aquí mateix. Doncs que tingueu bona tarda, que vagi molt bé.